On has estat? Doncs vaig estar al Danish Institute for Study Abroad a Copenhagen, a Dinamarca, el febrer d'aquest any. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Doncs dins del marc d'internacionalització de la Universitat Pompeu Fabra i com a consolidació de l'Study Abroad Program d'aquí també de la universitat, volíem aprofundir i desenvolupar els programes acadèmics coneguts com Experiential Learning, programes en alça dins del sector de l'Study Abroad i que són programes acadèmics de curta durada on els estudiants no només fan cursos, sinó que ho complementen amb pràctiques curriculars i amb projectes de recerca. Per fer-ho, per aprofundir i per guanyar coneixement, doncs vam decidir que el Danish Institute for Study Abroad era la millor institució per anar-hi, on des del 1959 tenen un dels millors programes d'Study Abroad de tota Europa. Com vas preparar la teva estada? Doncs després de tenir molt clara la institució on te volia anar, vaig contactar directament amb ells. Afortunadament per mi la resposta va ser ràpida i positiva. Vam fer un parell de Skypes amb la direcció del centre i bàsicament ja vam tancar les dates de la meva estada ja. Quines activitats de l'estada destacaries? Vaig tenir la gran oportunitat de poder participar precisament d'aquestes experiències sobre el terreny, dels seus study tours que oferien, i vaig poder acompanyar professors i alumnes a diferents visites a institucions polítiques i culturals de Dinamarca. També no només em vaig reunir amb el personal d'administració del centre, sinó que també vaig poder tenir reunions a banda amb professorat i alumnes per així doncs, intercanviar coneixement i experiències sobre aquests programes d'Experiential Learning. Què és el que més t'ha sorprès? Doncs que el DIS, tot i ser una institució privada, té una gran implementació en l'estructura educativa de Dinamarca. I això és molt important perquè no sol passar a vegades no?, en programes d'Study Abroad. També m'ha sorprès molt el grau de màrqueting i la difusió dels seus programes d'Study Abroad. Ells venen a Copenhagen a tota Europa i això és realment envejable. També m'ha sorprès, evidentment, el nombre de recursos, no només de personal d'administració dedicat exclusivament a la difusió d'aquests programes d'Study Abroad, sinó també amb el doble perfil que tenen com a docents. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Doncs els afortunats que siguin beneficiaris d'obtenir aquesta beca, aquesta ajuda per marxar a l'estranger i compartir experiències amb altres institucions, o els que estiguin preparant o debatent ells mateixos si anar-hi, bàsicament el meu consell personal seria tenir molt clara la institució on te volen anar, perquè això vol dir que tenen un objectiu molt clar. I això és important, perquè si la institució en la que van és la bona, el profit que en trauran de l'estada a l'estranger serà el doble. I, òbviament, si tenen un contacte previ que els permeti arribar fins a aquesta institució, molt millor.